tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-Taki? Doncs la Champions ja ha començat. El gran espectacle de la Champions ja ha començat. I per espectacle el que vam viure ahir a l'Spotify Camp Nou. Brutal. Sí, sabem que va ser el Victoria Pilsen, que és un equip de merda, per clar. És un equip que no té el nivell d'una segona divisió, però aquest equip l'any passat se'ns fes encallat. És el que ens va passar amb el Dinamo de Kyiv, que se'ns va encallar. I vam marcar 1-0 i 0-1 al seu camp, amb un gol de Piqué als últims minuts, celebrant el gol com si haguessin guanyat una Champions. Doncs no, ahir va ser una altra història. Ahir hi havia un equip que té ganes de guanyar, un equip que té ganes de demostrar exactament què vol fer. Ahir vam veure un Lewandowski que sembla que hagi jugat tota la seva vida a Can Barça, entenent-se amb els jugadors, donant ordres, donant consells, senyalant a Ferran quan va marcar el gol, voler-li dir, ho veus com ho pots fer, que quan no penses i xutes les fots dintre, que quan penses la cagues, animant a un Dembélé que va fer un partidàs espectacular, un De Jong que s'ha de dir amb el senyor Xavi, que molt bé que el De Jong jugui en el lloc de Busquets, sempre quan li posis un caixer que l'acompanyi, perquè ahir el caixer el va abraçar en el De Jong perquè pogués fer el seu joc i pogués fer de mig centre com Déu mana, i el que semblava que fos un doble pivot, un interior, un extrem, un davanter centre que va marcar un gol brutal de cap, o sigui, tots enxufats, un Pedri boníssim, un Ansu que està millorant dia a dia, i no vas fer el partit de l'altre dia, els 20 minuts que va fer contra el Sevilla, però que està en millora, amb una defensa que tret d'un, els altres van jugar molt bé, Sergi Roberto va fer un gran partit, Koundé en el seu nivell, Christensen brutal pujar la pilota, i l'única cirereta negra va ser Jordi Alba, que en el gol del Victoria Pilsen doncs es va tirar de genolls, que encara no sé per què es va tirar de genolls quan l'altre va rematar de cap. Potser és perquè no arribava i feia un 99 i ell fa 1-10, però bé, Ter Stegen va estar bé el poc que li va arribar, en el gol no va poder fer res, estava sol. Molt bé l'àrbit, va fer un gran partit l'àrbit, aquella jugada del VAR, menys mal que la van a veure, si no ens haguéssim fotut amb un merder, i res, que no podem dir res dolent del partit d'ahir del Barça. Hat-trick de Lewandowski, és el Pichichi de la Champions, ja sabem, torno a repetir, és el Victoria Pilsen. El nivell del Barça a la Champions el veurem el proper dimarts, quan anem a l'Allianz Arena, aviam allà, doncs si tenim nivell o no. Jo crec que almenys podem competir amb el Bayern. A Bayern aquest any els hi falta una cosa, que la tenim nosaltres. Els hi falta un jugador que el tenim nosaltres, els hi falta Lewandowski, els hi falta el gol de Lewandowski. Així que hem de procurar d'aprofitar-ho i guanyar-los. Jo tinc ganes de veure aquell somriure que té l'imbècil del Müller, si se li pot esborrar, i poder començar el tiqui-taqui de després del partit del camp del Bayern fent-li així en el senyor Müller i al senyor Kahn i a tots aquests mamons que s'han cregut que el Bayern és una prepotència davant del Barça brutal. Sí, vau tenir aquell 2-8. Bueno, però si comptem les vegades que us hem deixat en ridícul nosaltres, doncs potser anem guanyant. Però això serà una altra història, perquè això serà el proper dimarts. El partit d'ahir, hem de dir, senyor Xavi Hernández, que jo t'he criticat tant, i et continuaré criticant quan la caguis, però s'ha de reconèixer una cosa, tenies fe en Dembélé, vas apostar en Dembélé, jo me'n fotia dient que Dembélé, ben treballat, en el seu lloc pot arribar a ser un dels millors del món. Doncs sí senyor, pot arribar a ser un dels millors del món, perquè ahir ho va demostrar, ahir va fer un partit excels, com diria el Basté. Va fer un partit brutal el senyor Dembélé. Va recuperar pilotes, les que va perdre va anar a lluitar-les, va defensar, va ajudar al mig del camp, va donar 2 assistències de gol, la primera en el tercer gol, o sigui, el segon gol de Lewandowski, va ser espectacular, perquè en el segon gol crec que va ser, que la va fotre a cap, va perdre una pilota, la va recuperar i va fer un centre milimètric.
després la passada de Cullera cap a Ferran perquè l'altre l'empotrés dintre. O sigui, va ser brutal, va sortir Piqué, ho va fer-ho molt bé. El Ferran, quan va sortir substituint Ansu Fati, fantàstic, va tornar a sortir Gavi. Vam veure el debut a Champions i el debut en el primer equip de Pablo Torre, un jugador al qual tenim moltes esperances amb ell i segurament a la llarga serà un dels 4 migcampistes titulars. I quan torni Nico, imagina't el que tenim al mig del camp. Ahir no va jugar Rafinha perquè tenia que descansar, perquè el tenim que guardar pel Allianz Arena, i perquè hi ha molts partits aquest any, perquè ara tenim Champions League, bueno, menys la merda aquesta que s'han inventat de l'aturada de la Lliga i de les competicions europees per les seleccions, que ja em diràs tu, si tenim el Mundial al mes de desembre, què més els costava tallar-ho una setmana abans i que s'anessin ja tots junts amb la selecció, no ara, perquè ara no sé a què collons van a jugar, en qui jugarà la selecció espanyola, per posar un exemple. Què farà, un partit amistós contra la super selecció de San Marino o Liechtenstein o Albània? Tornarem als anys 70 amb aquells partits retransmesos per José Félix Pons, en Pau Descansi. Vinga, va, aneu a la merda amb totes aquestes parades. Nosaltres el que volem és futbol. Tenim Champions, tenim la gran sort que el Barça té un grup superdifícil, que ens hem cagat tot perquè ens va tocar un grup dificilíssim. Però veiem partits de Champions. Hi ha altres que veuen, doncs no sé si tenen el Teresa Herrera o el Trofeo Colombino, amb equips de Chichinabo. Després ja s'ho trobaran. Així tot li va fotre 3 en el Cèltic. El camp del Cèltic mai ha sigut un camp fàcil, però bueno, no parlarem del Madrid ara, parlarem el dia que ens toqui, a l'octubre, que ens ha de tocar amb ells. I el proper dissabte hem de guanyar el camp del Cádiz. Veurem. Una de les coses fantàstiques que vam veure ahir és una cosa que jo sempre anava reclamant i sempre anava dient. Us en recordeu que jo sempre deia que el Barça, quan fèiem rotacions, sempre la cagaven perquè els jugadors que sortien no sortien motivats? Doncs ara sí, senyors, els tenim motivats. I han sortit tots a una. Quan fotem un canvi, surt a una. És efectiu el canvi. Jo feia molt temps que no passava a Can Barça. Surten en ganes. Ahir fins i tot Piqué, que no ha jugat ni un minut, va estar a punt de fotre un gol. Va fer una jugada brutal. I per jugada la que van fer entre Pedri i Lewandowski, que si arriba a entrar el gol de Pedri, ja nos vamos. Que res, que estem molt contents, que estem molt il·lusionats, que continuï la festa, que continuï el Barça jugant així, perquè jugant així potser no arribaran títols, però gaudirem i la gent voldrà veure el Barça i s'omplirà el camp i hi haurà ingressos i tornarem a baixar les palanques, tornarem a tenir diners i podrem fitxar, com sempre hem fet, els grans jugadors, perquè els jugadors volen venir al Barça. Els jugadors volen venir al Barça, i si no la prova la tenim amb Rafinha, amb Lewandowski, amb Koundé, 3 estrelles, que se'ls oferien més diners a altres bandes, i aquí els hem tingut. També s'ha de dir que ahir la nota negativa abans de Jordi Alba va ser la sortida de Memphis Depay, que no sé què va sortir, perquè ell va al seu rotllo, continua jugant a la seva manera, alentint el joc i tot. Si el senyor Memphis Depay hagués marxat, o el senyor Pjanic hagués marxat el dia 1, total per acabar, el mateix equip que li va fer l'oferta, potser Nico no hagués tingut que marxar a València, que també li anirà bé. Potser hagués pogut venir abans Marcos Alonso. Però bé, tot això són unes incògnites que ja estan solucionades. Que res, que estem molt contents. I com sempre us dic, que visca el Barça, visca Catalunya i adeu. Tiki-taki, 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 tiki-taki.